I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from his monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? He's still love. No, we will not let you go. Let me go. He's still love. We will not let you go. Let him go. He's still love. We will not let you go. Let him go. Let him go. Let him go. Let him go. Let me go. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has the devil put aside for me. For me. For me. Bé, doncs parlar del Jordi es defineix en molt poques paraules. És parlar d'una persona amb una sensibilitat extraordinària, perquè amb la veu tan sols no n'hi ha prou. O sigui, en la veu no hi afegeixes d'altres coses suplementàries com són l'esperit, la història aquesta que es porta molt endintre, que tot conflueix amb la sensibilitat, no s'arriba a ningú. I el Jordi, a part de tenir una veu excepcional, de poder arribar a unes tessitures altíssimes, doncs el que té és aquesta sensibilitat necessària com per arribar a la gent. I a més té una propietat més important que totes les que he dit, i és que és bona gent, la qual cosa avui en dia és difícil de trobar. Jordi, gràcies. En Jordi Moncayo ha demostrat, a través de paraules i a través també d'internet, ha demostrat que en té un apreci extraordinari i que en valora molt. I jo puc dir una cosa, des que el vaig sentir cantar, t'haig de dir, Jordi, que jo valoro encara el doble del que tu em valores a mi. I com sempre passa, en aquests hi ha països que no sap veure el tresor que té al costat, com hi ha homes que no saben veure el tresor que té al costat amb la seva dona i a l'inrevés, no? En aquest aspecte jo demanaria a tota la gent que pogués sentir que tothom fes els possibles perquè un dia tinguessis el premi importantíssim que tu em mereixes. Ets un déu cantant per mi. Moltes gràcies d'haver-te conegut. Gràcies.